Arnaiz patrocina el informativo de Telesafor. La tornada a les aules a Gandia s'inicia amb normalitat i amb xifres d'alumnes similars al curs passat. 26.589 alumnes estan matriculats avui en dia en tota la Safor en les etapes d'infantil, primària, ESO, batxillerat i FP. Un mort a Tavernes després de ser atropellat per un camió en l'avinguda Germanies. Comença el nou curs escolar 2022-2023, una nova etapa per a l'educació que en principi posa punt i final a la pandèmia sanitària i torna a la normalitat sense restriccions Covid. Jornada en tota la Safor de presses, cues, retrobaments, plors i períodes d'adaptació. Enrere queden les vacances d'estiu i toca tornar a la rutina de les classes. Infantil, primària, secundària, batxillerat i formació professional comparteixen calendari. Hi ha únicament variacions en formació permanent d'adults, ensenyaments artístics i idiomes, que comencen altres dies. Anem amb un resum de quina ha sigut la situació a la comarca en aquest inici del curs. A Gandia són 12.724 alumnes els que han tornat avui a la disciplina de les aules. En la ciutat ducal són poc més de 6.000 alumnes els que han tornat a les aules en infantil i primària, mentre que a la ESO i batxillerat són 4.300 joves, amb xifres totes elles molt similars a les d'altres anys, com ha indicat a Telesafor la responsable d'educació de Gandia, Carmen Fuster. En aquest moment estem en una situació molt semblant als anys anteriors. Teniu que pensar que estem a nivell de primària, al voltant entre col·legis públics i col·legis concertats, sabeu que tenim 10 col·legis públics i 8 concertats, estem al voltant de 6.048 alumnes a data 7 de setembre, l'ESO, el que és educació secundària obligatòria i batxillerat, estem al voltant de 4.300 alumnes. Però Gandia té una característica que es dona històricament durant tots els cursos, que és l'alumnat sobrevingut. Vol dir que a partir d'ara, per si tinguem que fer una comparativa en el curs anterior, tindríem que esperar-nos a novembre, perquè a partir d'ahir van a vindre molts alumnes que en aquest moment no han fet la matrícula, però que vindran i tindran que matricular-se. Un nou curs marcat no sols per la desaparició de les restriccions Covid, sinó també per les importants inversions en infraestructures educatives del voltant els 20 milions d'euros a Gandia. Més de 20 milions d'euros. La quantitat exacta és més de 20 milions d'euros que estem invertint. 26.589 alumnes han començat avui el curs escolar a la Safor. Esta és la quantitat de matriculats en les etapes d'infantil de 3 a 5 anys, primària, ESO, batxillerat i FP. Són xifres oficials facilitades a Telesafor per la Conselleria d'Educació. Vegem el panorama en el cas d'Oliva, on el curs escolar comença amb 4.017 alumnes matriculats, més de la meitat d'ells en infantil i primària, la qual cosa suposa que en aquestes dues etapes s'han cobert el 92% de les places ofertades, com ha detallat la regidora d'Educació, Anna Morell. Un increment d'escolars a Oliva que s'ha notat sobretot en les escoletes municipals de la ciutat, que com en altres municipis han començat avui amb el període d'adaptació per als més menuts. Això a Oliva, mentre que en Tavernes han acudit avui a classe un total de 2.983 alumnes. Una tornada al col·le que es realitza en un context de reducció de la natalitat. De fet, els xiquets que enguany s'incorporen a l'etapa d'infantil són únicament 121 escolars, una xifra sensiblement menor a la dels últims anys, com ens ha explicat l'alcalde Baller, Sergi González. L'alcalde de Gandia ha destacat el fet de que totes les infraestructures educatives han estat a punt per a l'inici del curs escolar. José Manuel Prieto ha valorat que s'hagi sabut compassar les obres que s'estaven realitzant perquè tot estigués llest quan començassin les classes, com és el cas de nou col·legi Les Folles. Per a nosaltres són bones xifres i jo crec que bon símptoma també del bon inici i de la normalitat amb què comença el curs escolar és que totes les infraestructures estan a punt. Hem acompassat aquestes inversions en els centres educatius amb l'inici d'aquest nou curs escolar. Per cert que només una setmana després que es posés en marxa el xec escolar cultural, amb 30 euros per als alumnes de Gandia de primària i secundària, ja s'han tramitat dues terceres parts del total dels bons. És a dir, dels 9.200 xecs que s'ha calculat lliurar fins al 31 de gener de 2023, ja s'han formalitzat més de 5.000 d'ells per a comprar material escolar.
L'alcalde de Gandia així ho ha explicat. Una iniciativa que no sols ajuda les famílies en un context d'inflació i de despeses extraordinàries per la tornada al col·le, sinó que contribueix a dinamitzar l'activitat comercial. De fet, dels 23 comerços que es van adherir inicialment a la proposta, avui dia ja són 31 els establiments on es pot gastar estos xecs. Quan l'inici de curs és més car, quan ha augmentat el cost de la vida, quan ha augmentat el preu del que els pares i mares hauran de pagar per la majoria de les despeses que s'han de fer des de tots els alumnes i en cada etapa escolar, el govern de Gandia ha expedit un xec escolar. En aquest moment estem per damunt dels 5.000 xecs expedits, la qual cosa és una xifra òptima, bona, que demostra que quan fem les coses fàcils, quan fem un esforç de simplificació, quan eliminem burocràcia, quan facilitem les coses als ciutadans, especialment en els temps difícils, les coses ixen bé. I jo crec que aquesta mateixa premissa val per al xarxa llibres, per a l'augment de les beques, l'augment de tots els recursos que alhora que les infraestructures hem posat a l'abast dels nostres alumnes. Este matí ha mort un home a Tavernes després de ser atropellat per un camió mentre travessava la carretera CB50 al centre del nucli urbà Baller. Segons fonts municipals, els fets han passat cap a les 9 del matí, quan l'home ha creuat l'avinguda Germanies davant d'un gran supermercat i, pel que sembla, una distracció del vianant o del conductor ha acabat en la vida d'esta persona que ha quedat atrapada als baixos del vehicle. El mort és un veí de Tavernes de 55 anys i l'accident ha provocat un col·lapse de trànsit en aquesta principal artèria de la ciutat i en un dels punts negres de la localitat on no hi ha cap pas de vianants. Els serveis sanitaris han mobilitzat una unitat del SAMU i un metge d'atenció primària que ha estat el primer a arribar al lloc del sinistre i que després de confirmar la mort del vianant ha anul·lat el servei mèdic urgent. La Policia Nacional de Gandia ha detingut dos homes de 27 i 39 anys d'origen colombià com a presumptes autors dels delictes de robatori amb força i robatori i furt d'ús de vehicle. Els dos individus van accedir escalant a l'interior d'un xalet en dues ocasions, en pocs dies de diferència. Els lladres van sostreure nombrosos efectes de l'interior, entre ells les claus d'un turisme i el mateix vehicle que estava estacionat a l'interior de la finca. Les investigacions van començar després de tenir coneixement de dos robatoris amb força a la mateixa casa de Gandia entre finals d'agost i principi d'este mes. En el primer robatori, els arrestats haurien furtat 400 euros en efectiu, 3 ordinadors portàtils, 3 càmeres de fotos, 2 discs durs, joies i targetes bancàries, mentre que al segon haurien robat 750 euros, joies, 2 trepants, així com el vehicle familiar junt a les claus. Les indagacions, a més, han permès detindre fa uns dies dos homes com a presumptes autors d'estos fets. En el moment de l'arrest, un portava en una motxilla nombroses joies, un iPod, un disc dur, un rellotge i una màquina d'afaitar, entre altres efectes, que van ser reconeguts pel seu legítim propietari i entregats a este. Els investigadors, a més, van registrar els domicilis dels detinguts, on van trobar i van recuperar una càmera fotogràfica que hauria estat furtada de l'interior de l'habitatge, així com les claus i documentació del vehicle, que va ser localitzat estacionat a la via pública. Els detinguts, amb nombrosos antecedents policials, han passat a disposició judicial i se n'ha decretat l'ingrés a la presó. El club de futbol Gandia tornava este cap de setmana a la categoria nacional 10 anys després de perdre-la i no ho feia amb la millor de les sorts. I és que el conjunt blanquiblau ha caigut per 2-0 front a la Unió Esportiva Rayo i vence en el primer partit de la temporada 2022-2023 en tercera federació. El partit arrencava bé per als de Adrià Ferrandis, que començaven dominant l'esfèric durant els 10 primers minuts. Just en eixe moment és quan Miñano es lesionava i deixava durant uns minuts a l'equip amb 10, cosa que aprofitava el conjunt d'Ibi per a avançar-se en el marcador amb una bona internada de Rafa Pina. Els locals de Xina s'aferraven a l'esfèric per a evitar la reacció blanquiblava. Prop del descans se li posava més difícil encara les coses als de Ferrandis quan es quedaven amb un jugador menys per la roja directa de Víctor Sánchez quan derribava l'última ve que encarava ell sol a Vicent Company. La segona meitat començava com acabava la primera, amb el Rayo i Vence dominant i amb el club de futbol Gandia amb poques idees. Prop del final, al minut 86, Banderas aprofitava una falta directa per anotar el 2-0 al marcador i tancar des de forma el partit i sumar, per tant, la primera derrota del club de futbol Gandia. Ara bé, amb això, primera derrota del conjunt blanquiblau esta temporada, i ara tan sols queda pensar en el següent encontre, que serà ja el diumenge dia 18 a les 6 de la vesprada en el Guillermo Laue front al Castelló B. Pues bueno, un partit molt condicionat, un partit en el que crec que vam entrar molt bé al partit, crec que estàvem sent dominadors, estàvem
duent el pla de partit a rajatabla i bueno, la lesió de Miñano mos ha trastocat, justet en 10 en aquest moment en el camp mos han fet el gol. I a partir d'ahir mos ha costat refer-se durant la primera part, no trobàvem els espais, no estàvem fent el que havíem pautat en aquest moment, crec que mos ha pillat un boquet a contrapeu aquest gol que no l'esperàvem, i bueno, l'expulsió pues, que al final és el que més marca el partit, pense, més que el gol, no? La segona part hem fet tot el que hem pogut, crec que hem peleat com a guerreros, crec que hem intentat el mantenir la porteria a zero durant la segona part, que mos mantinguera vius, que havíem tingut l'ocasió de Pere, que és pues, d'haver-la fet, una acció molt dudosa, que no sé jo si és penalti o no és, per les mans dins de l'àrea, i bueno, avui no hem tingut sort en res, la lesió de Miñano, l'expulsió, les decisions sempre caien del costat contrari i bueno, i també nosaltres no hem donat el nivell que esperàvem i ens ha fet perdre el partit. Hotter Nights ha patrocinado el informativo de Telesafor.